i també convidant altra gent o fent tallers i activitats que poden servir per, doncs, per facilitar o per difondre l'avaluació i la millora d'aquesta experiència, no? Llavors, aquestes activitats les fem de forma coordinada doncs, amb altres actors de la casa, evidentment, perquè no som un grup aïllat, no? I llavors, quan vam parlar amb Atenció a la Ciutadania, perquè l'any passat vam fer una foto conjuntament, vam pensar aviam què podríem fer que fos útil també pels propis professionals de la casa, perquè la filosofia de les setmanes que és obert a tothom i sempre preparem, no?, coses perquè els pacients i els cuidadors participin, perquè actors de fora de l'hospital també puguin intervenir, ciutadania en general, però també pensem que és bo, doncs, dedicar una estona a explicar alguna cosa que pugui ser útil, no? I en aquest sentit, des del meu clínic i des d'Estratègia, s'estan incentivant o s'estan preparant una sèrie de capacitats o de features en anglès, però ja em perdoneu, per poder millorar aquesta comunicació, no? Aquests passos que ajuden a polir o que poden servir d'ajuda. Llavors, una mica la idea d'avui seria explicar això, les operacions del meu clínic, alguna altra cosa que s'està preparant, i el Jorge us farà primer una introducció, després la Marta també parlarà, i jo us explicaré una mica d'avaluació que hem fet des de la perspectiva d'experiència pacient del meu clínic en un projecte d'avaluació de consultes externes que és més global, però que té aquest apartat, i així també veurem una mica l'acceptació que té actualment l'aplicació per part dels pacients, perquè veieu que no només és una cosa que ens pugui interessar a nosaltres, sinó que des de la perspectiva de pacient també té interès. Per tant, una mica la idea és, doncs, motivar-vos no només a saber el que pot fer, sinó a fer-ho servir perquè té una bona recepció. I jo crec que, si no voleu afegir res més, podria... Sí. Gràcies per la vostra atenció i per donar-vos aquest espai. Jo soc el Jorge Mayoral, de l'Acció de Planificació. Porto un temps combinant el desenvolupament i l'implementació de l'AINA, del meu clínic, no? Que és de, segur que el coneixeu, és el portal segur, és l'AINA que fa servir el pacient o que ha de fer servir en un futur, en un present i un futur, com a comunicació amb l'hospital. El meu clínic no s'entén només sol com una eina aïllada, sinó que com una eina com a part del propi sistema d'informació de l'hospital, per tant, de SAP, d'IPA, que són les eines que fan servir els professionals. En aquest sentit, el meu clínic forma part de tot un projecte ampli, no?, de transformació digital, de processos assistencials, que estem una vegada consolidat, no?, i en creixement. El meu clínic, doncs, estem impulsant des de la direcció, juntament amb l'atenció de la ciutadania, amb la direcció de sistemes, amb el nostre parc tecnològic que ens ajuda, no?, que és Atenea. Llavors, bueno, he comentat que hi ha un equip que és el nucli de desenvolupament d'aquests projectes, que està format per la companya Jessica i l'Ignasi, que avui no han pogut assistir, i amb el suport bàsic, principal, de l'àrea d'atenció a la ciutadania, amb la Canó Baños i la Marta de Gaona, i tot el seu equip que, sobretot, fa la gestió dels pacients que s'han registrat en el meu clínic i els nous que es van incorporant bueno, i el desplegament també de totes les seves funcionalitats. Primer, intentarem fer una miqueta dinàmic. És una presentació que fem servir també per altres situacions. Llavors la farem conjunta entre la Carme i la Marta i ens anem repartint. Jo crec que el que també estaria bé que en algun moment determinat, si teniu alguna pregunta, doncs pareu, i perquè si no després perdem una miqueta el fil del moment, no?, del dubte. Primer, una pinzellada de com està ara el... Què és això del meu clínic, no? Que de vegades se sent
I el que ens passa quan jo ho explico als companys de l'hospital, a sorprenent diuen, no, és que jo no faig servir això, no? I clar, que és una mica, com que no? No, perquè clar, com que treballem aquí, la gent s'ha habituat doncs, a buscar altres canals, no? I de vegades s'ha de recordar, no? Aquesta seria la capçalera que es veu quan entra el pacient al meu clínic a l'ordinador, però comentar que també hi ha al meu clínic hi ha una app que forma part de l'app del clínic. L'app clínic és, diguem-ne, que és el meu clínic també, i per tant hi ha la visualització en versió mòbil. No? En recordar que tenim més de 65.000 pacients. Després la Carme explicarà amb més detall dades sobre l'ús i sobre el registre. Però recordar això, no? És a dir, això és una realitat, no és un projecte. S'estan registrant més de 1.600 pacients cada mes amb accés continuat. No? El 90% d'aquests registres ja es fan de manera no presencial. Hi ha aquest suport d'atenció a la ciutadania. Tenim l'opció de tenir el meu clínic a nivell personal, però també com a delegat, pacient delegat. No necessàriament amb un tutelatge legal, sinó necessàriament amb una autorització de representativitat. La visualització que es pot veure, o que veu tothom, diguem-ne que hi ha una sèrie de caixes que et donen accés a la informació, hi ha unes funcionalitats que són les mateixes per tothom, que són aquestes que veieu per aquí, no? De l'accés a les cites, als informes, a la teva biblioteca, als qüestionaris que t'hagin prescrit, però aquí hi ha una caixeta que veieu que diu hospitalització de domicili. Vale, això és el futur. Aquesta caixeta que diu hospitalització de domicili, us heu d'imaginar que no és una caixeta, que poden ser N caixetes i que aniran canviant el nom en funció dels processos assistencials que tingui el pacient. És a dir, aquí un pacient podria entrar i veure hospitalització de domicili, diabetes, teleremissió cardíaca, endometriosi, és a dir, mira que vagi i quan entres en una caixeta d'aquestes tens com un submón, tens un altre al meu clínic, amb una complexitat que jo diria que és molt més important que les altres caixes. Per tant, realment el potencial del meu clínic és molt gran. I tot això, només amb aquesta part, ja és molt important, perquè al final el pacient també el que necessita és aquest suport de tenir llistat de les teves cites, però no només tenir llistat, que això ja ho fa la meva salut, perquè nosaltres li passem una funció, sinó que permet fer una gestió de la cita. La gestió que el pacient ara fa doncs, per telèfon, presencial, doncs el futur segurament és que ho faci a través del meu clínic. De fet, no és el futur, és la realitat, després ho explicarà la Carme també. Bueno, ja no em centro ni en l'accés a la informació clínica, això és evident, informes, que són els que es publiquen a la salut, perquè nosaltres també els hem proporcionat aquests informes. No? Hi ha dues funcionalitats, que és la meva biblioteca i els qüestionaris assistencials. En aquest cas, la meva biblioteca és l'evolució natural de la infoteca. És a dir, és aquella documentació de valor que es donava en paper fa uns anys, doncs això ho hem passat a través del meu clínic. De manera que el professional, en el seu lloc de treball, en el portal professional, hi ha un lloc, ja després ho ensenyaré, on pot indicar aquest tipus de documentació i el pacient ho recupera a través de la biblioteca. Evidentment, hi ha notificacions, hi ha correus electrònics, notificacions fulls, però això jo no ho comento perquè és bastant evident. No? I en el cas de qüestionaris assistents, això no s'ha fet una difusió massiva, estem en procés de fer una difusió. Això està operatiu des de fa dos o tres anys, però per diferents motius no s'ha fet una difusió i hi ha diferents grups que ho han fet servir. I en els propers dies estem planificant una campanya de difusió a través dels col·lectius d'infermeria, d'IPAs, coordinadores. Això està pensat per tot el col·lectiu assistencial. El que passa és que creiem que és un dels col·lectius principals d'ús d'aquesta funcionalitat. En el cas de qüestionaris assistencials, estem pendent qüestionaris vinculats a PROMS. Tot això es fa en coordinació, bàsicament, responsabilitat de direcció de qualitat
i està fent un desplegament controlat amb una sèrie de projectes, amb una metodologia de Chomp. Recordar el que he comentat abans, el meu clínic no s'entén sense el sistema d'informació de l'hospital. És a dir, no és una aïllada d'aquestes que de vegades ens arriben amb molt bona voluntat, ens venen la tecnologia, quan en el fons la gràcia d'aquestes apps és el vostre coneixement, no? El contingut que hi ha dins. Bueno, doncs, això ja ho hem superat, és a dir, ja tenim l'app, ja tenim la part tecnològica i la tenim connectada amb el sistema. El que ens falta és implementar-lo amb el coneixement. Llavors, molt dels esforços que estem fent en els projectes que estem tirant endavant ara és redreçar el tema aquest, no? És a dir, moltes vegades ens arriben iniciatives de estic col·laborant amb una empresa, tinc una app que m'han dit que... I diuen, no, el teu coneixement és el que interessa i ara construïm en base aquesta el que ja tenim, no? Perquè la dificultat és aquesta integració. Si ja ho tenim integrat, no? Sí, ara la Carme us acaba d'explicar. La gestió de les altes administrativa es fa des d'una altra eina que és el mipa.clinic.cat. Tot el personal administratiu té accés i si no pot accedir-hi, aleshores, és a dir, obre un tiquet a informàtica i de seguir-li activar, d'acord? El mipa.clinic.cat s'ha d'entrar amb el teu usuari i amb la contrasenya de SAP, d'acord? Aleshores, hi ha dos tipus d'altes. L'alta, dos tipus d'altes en el sentit de qui es pot donar d'alta al meu clínic. Ha de ser sempre pacient? No. Necessitem un número d'història. És a dir, es pot donar d'alta el propi pacient o una altra persona en nom del pacient. És a dir, qui pot en nom del pacient? Doncs, si el pacient dona una autorització a un major de 18 anys, si el pacient és un menor de 16, si el pacient és un menor entre 16 i 18, i després els casos que tenen judicial o tenen una sentència judicial que són els representats legals, d'acord? Aquests són els quatre casos que poden. Per què és important això? Perquè tenim una població que té certes dificultats encara, no tota, però sí que tenen certes dificultats de maneig a nivell informàtic. I són els mateixos professionals assistencials els que ens insisteixen quan fem algun tipus de campanya que si el pacient no pot, per l'edat o perquè ho manifesta, que ens posem en contacte amb un familiar o amb per la persona que ell ens referenci. Aleshores, aquesta persona podria ser la persona que, amb el seu número d'història, encara que no sigui pacient ella de l'hospital clínic, es pot donar d'alta. D'acord? És a dir, amb l'autorització no hi ha problema. Aleshores, hi ha dos tipus d'alta. Ja quan ja fas el registre, l'alta presencial, que és la que tu pots fer des de qualsevol lloc de les tres seus de l'hospital, plató, mater i clínic, i des de qualsevol sala, dispositiu, àrea de l'hospital clínic. D'acord? És a dir, es pot fer en qualsevol lloc. Si un pacient informa, si el professional assistencial informa al pacient que la persona necessita i ell ho accepta, és una videovisita, i ell no està donat al meu clínic, pot sortir al taulell administratiu del dispositiu on estigui i en no arriba 3 minuts ja té una alta activada. D'acord? És a dir, només que necessitem un DNI, el DNI de la persona. Per què és això? Perquè amb el DNI nosaltres verifiquem que la persona que ens està fent la sol·licitud és la persona que hi ha a la fotografia del DNI. Aquest tipus d'altes les feu a qualsevol lloc. Ara bé, que, per exemple, aquella persona no pot i ha de ser acompanyada d'un familiar que baixi al punt d'informació de la consulta externa de Rosselló 161 i nosaltres l'ajudarem a tramitar. I si no, us poseu en contacte a través del meu clínic, ens dieu el cas de la persona i nosaltres hi contactarem. D'acord? És a dir, per què? Perquè el delegat comporta afegir una documentació extra. I aleshores el que ens interessa també que vosaltres tingueu agilitat i que no us estorbi els vostres processos de taulell. D'acord? És a dir, alta presencial, 3 minuts. Arriba, em diu, un després, si voleu, ja ho farem. Només necessitem carnet d'identitat, una adreça de correu electrònic i el número d'història. Punt i final. Tot es descarrega
directament i només el moment que em demana verifica vostè que la persona que està donant alta és la que té en presència, sí, pum, ja està. Això, al pacient que li passa, li arriba un correu que és importantíssim que ho confirmi. No és immediat, és a dir, que si el teniu a la consulta allà on estigui, que estigui tranquil, perquè de vegades hi ha una demora, d'acord? Però és molt important que es confirmi aquest correu. Què vol dir? Que aquell pacient està dient que, efectivament, aquell és el correu electrònic que vol, a través del qual pugui ell accedir al meu clínic. Per què és important? Perquè a vegades en el SAP tenien un i ara tenen un altre, d'acord? O si vincula un familiar, a la millor li canvia. Aleshores, ell, la persona, ha de saber que allà, en les nostres dades administratives, hi havia un correu que ara s'ha de canviar i ell ho ha de saber. D'acord? Aleshores, en el moment que faci això, ja ell pot entrar, li demana la contrasenya i en el moment que té la contrasenya, altre aspecte important. Quan entra per primera vegada i ell veu el meu clínic, hi ha una informació enorme que diu: accepta les condicions d'ús, s'ha de desplegar i acceptar. Accepta les normes de protecció de dades, s'ha de desplegar i acceptar. I a partir d'aquí ja entra en el món normatiu. D'acord? Aleshores, les altes nosaltres, hi ha dos tipus de perfils d'usuari per la gestió. Els genèrics, que és qualsevol administratiu, d'acord, que pràcticament pot fer tot excepte fer les activacions dels registres online. Aquesta fase, aquesta part, la fem nosaltres a l'àrea d'atenció a la ciutadania. I a més, aquí a l'àrea també gestionem incidències i de manera, però al minut, al moment, tenim un Teams amb l'equip, com ha dit ell, de la DSI i de l'equip del proveïdor de TNEA i intentem donar resposta a totes les incidències, tant siguin tècniques, etc. Altra cosa important és que de manera continuada s'estan fent actualitzacions. I és important que cada vegada que entreu, doncs, F5, ja està. I el pacient, com ha dit el Jorge, important que es baixi l'app, perquè si té l'app ho actualitzarà de seguit, mentre que qui fa l'ús a través d'una web de vegades es queda amb backup i no s'actualitza, de sortir i tot. Vale? De moment, quantes altes tenim? A final del 2023 havíem fet 15.385 altes. Pràcticament totes aquestes altes eren d'altes de pacient propis, 15.094, de delegats, 291, d'acord? I tenim de tot tipus d'edat, des de la maternitat, que tenen els nadons, que de seguir tant el seguiment dels propis nadons com a les activitats grupals ho necessiten, com des de qualsevol lloc de l'hospital, perquè arreu mató necessitin vincular qüestionaris com per altres coses. I a les... No, que això és una foto del 2023 sense i una foto de desembre del 2023. Ho dic perquè abans jo he comentat, hi ha 60.000 pacients, això sí. Es va incrementant. Després, sí. Si tenim temps, pots entrar en real i que jo que hi ha tot un molt d'estadística i podem veure el que ha passat. I aquí nosaltres podem fer el seguiment dia a dia, fins i tot de les altes. Veieu, les altes de pacients, quantes han estat online i quantes han estat presencials en el mes de desembre. Quantes altes de delegats, aquestes sempre són online per la dificultat i perquè s'ha de fer un seguiment davant un dubte de la documentació, nosaltres consultem assessoria jurídica. D'acord. Bueno, primera... De tot, gràcies per estar aquí, per l'interès, no? Jo soc la Marta Baralla, de cada atenció a la ciutadania. I, bueno, les persones que esteu aquí, al final, les persones que treballen a l'hospital són els prescriptors en el clínic. O sigui, els pacients, això ho van veient i ara actualitzarem també amb la clínic obert, no? Tindrem una carpa i farem difusió del meu clínic i ajudarem a pacients a donar-se d'alta, no? Però és important que tothom que treballa a clínic és un prescriptor del meu clínic. Al final, això és el futur. El pacient no voldrà ni papers, si es voldrà comunicar per telèfon, si es voldrà comunicar per correu electrònic, si no es voldrà comunicar a través d'entorns segurs. Per això la dificultat que hi ha de cap, no? Que ens sembles molt farragós d'una sala d'alta. Això és com un banc. Al final són dades de salut, no ho hem d'oblidar. O sigui que és complexa per les dades que té darrere. Estem parlant d'informes clínics, estem parlant de qüestionaris, estem parlant en el cas de si una protecció domiciliària, les meves dades de salut, jo informo de la meva glicèmia, la meva tensió arterial, la meva temperatura, no? Amb noms i cognoms. Per això, una mica... És complicat, company. Clar, és més complicat, no? Alguna cosa, per exemple, el tema de consentiment informat,
I hi ha dificultat. Jo sempre posava l'exemple de quan et dones registre, no? Et dones, obres un compte a un banc i ho fas. I em diuen que no, i clar, jo dic, portava l'absurd. Escolteu, que si jo tinc un problema econòmic, em porten a la presó i estic... No, no, això és una altra legislació. És a dir, que llavors la gent... Pues això, però com és que no ho podeu posar? I dic, bueno, pues, hi ha temes legals. Llavors, bueno, assistencials, ja sigui personal administratiu, o sigui personal infermeria o metge, són els grans prescriptors. I com veieu l'impacte, no? El 2023 vam començar a mirar aquestes dades d'usabilitat pràcticament al març i en aquesta època, amb el ciberatac, bueno, vam estar una mica cap al núvol, que no sabíem el que passava, no? Van haver 356.000 accessos. Això vol dir que els pacients ho fan servir. Ho fan servir molt, no? La majoria des del dispositiu mòbil, des de l'APP i molts encara amb el navegador web, no? Funcionalitats que van posar noves i no van fer difusió. És més, encara avui, el 2023 sortia com un interrogant. O sigui, que el pacient ja es buscava la vida per veure quines coses podia fer al meu clínic, no? Bueno, van haver 2.000 peticions de reprogramació. Això són trucades, que rebem al taulell. I 609 peticions d'anul·lació. Encara no han aconseguit tenir accés a les agendes. Això serà un proper pas, no? Que el pacient pugui anar contra l'agenda i s'anul·li directament la cita, pugui reprogramar la cita. Hi ha llocs que ja ho estan fent, no? Però, bueno, sense fer la difusió i tenir-ho molt amagat, els pacients entenen que aquesta app els serveix per comunicar-se amb l'hospital, no? Amb la qual cosa, déu-n'hi-do, amb pràcticament aquests 4 o 5 mesos, 2.000 pacients ja van demanar voltant reprogramar la cita. Això està molt bé i també podem després veure en directe perquè quan ho demanen ho fan des de l'APP o des de la web. Amb la qual no generen un correu des del seu correu electrònic, sinó el generen directament des de l'app. Només que tinguin això descarregat, encara que no tinguin el Gmail o l'Outlook o cada butxaca, poden enviar un correu a cites@clinic.cat, no? I us arriba a l'adreça de correu electrònic que tenim informada a la full de citació. ¿Vale? Si anul·la una cita que està lligada amb un codi ID amb, jo què sé, amb Cardio, i Cardio té informat un correu electrònic, arriba amb aquell correu electrònic. O sigui que és intel·ligent per saber on té que canviar les coses, no? Bueno, es van consultar 281.000 informes, 35.000 plans de comunicació, qüestionaris d'infoteca que no està encara feta tota la difusió ni superdesenvolupat, també molts pacients van atendre. Jo soc pacient d'una unitat que fa servir la infoteca i després m'ha visitat, van prescriure 7 documents, no? I els tens a l'ordinador i no tens papers que després perds i no saps per què els tens que fer servir. Però com veiem, la usabilitat és molt alta. La gent se sent molt més segura descarregant-se un document des d'una app de l'hospital que potser anar amb altres apps, no? Que també ho tenen, però que és important. El tema de les videotrucades, bueno, hem començat poquet a poc. Es van començar a fer més a finals d'any. Vam entrar amb un tema amb dos instituts, amb l'Icon i amb l'Icon i digestius, malalties digestives, amb videotrucades grupals, amb molt d'èxit. La veritat és que està molt, molt bé. Ara totes les consultes al preparto, no? Les matrones el fan amb videotrucada grupal. Amb les quals són sessions segures, amb un entorn segur i amb molt bona acceptació. També dius-vos que a partir del 8 d'abril estem treballant en un espai pels professionals assistencials per poder dedicar-los exclusivament a videotrucades, no? I això creixerà de manera exponencial. La videotrucada ofereix molt més qualitat assistencial que una trucada telefònica, no? No és el mateix no saber qui tens a l'altra banda, no? Que veure-li la cara de la infermera, saber que està dient, que et pugui compartir un document o que et pugui posar una imatge d'una radiografia o d'un tac o del que sigui, no? Bueno, sí, segueixo si vols una mica, ja està, no? Novetats, no? De coses a les persones acreditades. La part de dalt us explicarà el Jorge després, no? Tot el tema de telerehabilitació, diabetes, farmàcia hospitalària. Això són novetats que apareixeran. A les meves cites, el que apareix com a novetat és que també ens sortirà quin tipus de cita és, si ve trucada telefònica presencial, i ens sortirà també les cites que tenim programades, o sigui que ens han fet la sol·licitud, però encara no estan citades.
O sigui, hi ha moltes trucades que ens diuen de la primària m'han dit que em volia el cardiòleg, però encara no m'han trucat. En breu sortirà aquí, vale? Cites pendents de planificar. Amb la qual cosa, totes aquestes trucades també les estalviarem, no? El pacient sabrà que té una cita pendent de planificar i, a més, sabrà qui li ha demanat, si va ser el seu metge de primària, si va ser el metge de l'hospital, amb la qual ho identificarà, si és el seu metge de família, amb el seu metge de família, i, bueno, jo crec que es quedarà molt més tranquil, i quan a l'hospital ja ha arribat, ja m'enviaran la citació, no? I, bueno, el que ja tenim, pla de medicació i informes, el que ha explicat el Jorge, els qüestionaris assistencials, la biblioteca i les dades que també es poden modificar. Sí, bueno, aquí un parell de coses de visualització, que van millorar ja fa temps, que és el que aquí veieu, aquí el que volia representar és que no només hi ha un accés, sinó que veient la caixeta aquesta ja et dona la informació més recent. I això passa una mica amb totes, no? T'avisa de que tens qüestionaris disponibles, si tens documents també. Aquests puntets doncs, són coses que ja heu vist en altres entorns, no? Allò de que si passa d'així, doncs si cliques va passant no el primer, sinó el segon i el tercer, i sempre pots accedir a tota la informació, no? L'altre tema és com es visualitza el tema del pacient delegat, el teniu aquí, en aquest cas són pacients mitjans. I per altra banda, el que comentava la Marta, no? És el que jo he comentat abans, que la caixa aquella que sortia de l'hospitalització a domicili, us heu d'imaginar que són N caixes, no? És a dir, jo posava aquests exemples i això és la realitat, anirà sortint fins a, bueno, algú ens ha dit, però ostres, arribarà un moment que tindrem 40.000 caixes. Bueno, és tant de bo, no? Però esperem que no hi hagi un pacient que tingui 25 processos assistencials. Tot podria ser, perquè heu de pensar en aquests processos no des del punt de vista d'una malaltia complexa. No, de vegades és això, és a dir, tens un vincle amb la farmàcia ambulatòria. És un dels projectes que estem molt preparant juntament amb la farmàcia. Bueno, doncs això és, has de tenir un accés una miqueta específic, no? Sí que és veritat que has de, doncs, tens la teva malaltia de base, diabetes, i llavors tens el teu punt de control aquí, no? Però també pots tenir un tractament molt concret de la reanimació cardíaca i durarà, doncs, una setmana. Bueno, doncs et genera aquesta caixa, vale? Què més hi ha per aquí? El que dèiem, no? Això és una realitat, de fet. El que passa és que com que esperaven tant que s'implementés i a mi també se'm passa. No, ja ho tenim actiu. És a dir, quan la sol·licitud surten aquí, pendent de programar, i quan el programa desapareix. I posa un estatus de que ja tenim la cita. I això, bueno, de fet, a la meva salut, per exemple, el llistat de cites també els hi passem, no? Però és un llistat tonto, és a dir, no es pot gestionar res més sobre això. Aquí la gràcia és que t'informen de les sol·licituds. En un futur implementarem les sol·licituds quirúrgiques també. I després tenim la part de la cita. Aquí no només és la cita, sinó que dona accés a fer la videovisita. Això és un fet, és el nostre punt segur de, diguem-ne, que el pacient a través d'aquest llistat és quan llença, doncs, el navegador que li permet fer l'activitat. Us heu d'imaginar que el professional assistencial està en el seu lloc de treball, en el portal professional, i és des d'allà que es fa l'activitat després i, si podem, fem una demo que he preparat. Una pregunta. Sí. De les cites pendents només sortirà la cita o també sortiran proves? Sí, qualsevol sol·licitud ambulant. El tema analítica és un cas particular, però l'analítica, la sol·licitud, tu no sol·licites una analítica, sol·licites un paquet de paràmetres que va, no? I després es fan l'extracció. Llavors, aquesta part l'hem descartat. Vale? És a dir, al pacient el que sí que li surt és que té una cita d'extracció, això segur. Però la part prèvia tampoc aporta gaire cosa. De fet, això sobretot es van pensar per dos motius. Primer, per les sol·licituds externes, perquè el pacient que li deien des del seu cap ja el visitant a l'hospital tenia angoixa, no? I que caig de lo mío, no? I després perquè s'ha donat alguna situació que aquí li diem, doncs ja et visitarem, ja et demano tal, no? I potser el metge o l'infant seria passat la sol·licitud, no? La granidad ha passat. Sí. I llavors, bueno, doncs el pacient ho té aquí, no? I és una manera, és un control. Això és el que us explicàvem, sí, no? Sí. De com es pot fer, no? Tu pots veure el volant, no? Que el pots descarregar o modificar la cita, no? I quan la modifiques potser les dues coses, demanar reprogramar-la o anul·lar-la. I aquí pots dir, escolta, demanar reprogramar per un dimecres, d'aquí tres setmanes, o si pot ser, i millor a primera hora del matí, no? Després,
Vale, podrem dir que sí o que no, no? I, bueno, el text és un camp lliure, vale? Contactaran el correu electrònic, li recorden que és aquest que tenen informat, perquè es pot canviar les dades, vale? I també li diuen el telèfon de contacte per si ningú contesta. Aquí hi ha compromís, no?, de contestar una mica en temps i forma. I aquí es pot reprogramar o es pot demanar l'anul·lació d'aquella cita, no? Llavors, ja procedim, això ja li pacta la llista d'espera, si s'anul·la, bueno, que aquí, de fet, jo ara pensava, Marta, que el que hem d'incorporar és una mica d'informació al pacient, perquè una de les avantatges és que no només no cal obrir el programa de correu electrònic, no? És a dir, ja està integrat, sinó que el pacient no cal que torni a clicar dades de la cita, el seu número d'història, no cal res, és a dir, el que rebeu és tota aquesta informació. Llavors, jo estic pensant que perquè segurament hi haurà pacients que tornaran a escriure aquí tot el rotllet. I llavors jo crec que val la pena... Sí, és a dir, a banda de... Us escriuen? Us envien? No, no. No? Fins ara no. No, jo crec que... Clar, però no practiquen que travessa l'art. La gent a clicar la cita deu pensar, bueno, doncs ja com que estic clicant aquesta cita... El que passa que jo m'he quedat una mica amb el dubte de dir, potser hi ha algú que realment... dir, pare, vale, però te posaré qui soc, no? I dir, no, si no cal. Una pregunta, això de modificació de la cita, pot ser tant per canviar de cita endavant com per adelantar-la? El pacient en text és lliure, després contesta la correu i dius, no és possible avançar la cita, contesteu, igual que us arribaria un correu a cardiologia. És que no genera cap automatisme aquí, eh? Sí. És a dir, és el que ja hi ha ara. És a dir, el que hi ha ara és que hi havia habilitat diferents adreces de correu electrònic que el pacient podia fer servir per posar-se en contacte. Llavors, el que hem evitat és que el pacient agafi aquella adreça, obri l'Outlook o el Gmail, envia el correu electrònic, torni a clicar les dades, no cal. Què us passava quan us enviaven un correu electrònic que faltava la identificació de la cita o el número disponent tenia set per canvi i no sabies quina volia anul·lar? D'aquesta manera, el correu el que fa és l'automatisme que el primer que va de capçalera és tota la identificació de la cita. Pacient, número d'història clínica, identificació, o sigui, el número ID, amb el qual és molt més segur, perquè tu saps que la cita que s'ha anul·lat és aquella, o la cita que s'ha programat és aquella, i no és qualsevol altra que hagi generat, per exemple, aquelles cites contínues, la cita imaginant, no sé, un pacient que ve cada mes i ja té programats les cites mensuals. A través d'aquí, la que t'anul·larà i la que t'informarà és la d'aquest codi. Podem fer automatisme. Podem que al pacient li surti una agenda. El que passa és que han de ser prudents. El meu clínic al final és una eina que està al servei de... I en aquest cas està al servei de tota l'organització administrativa. Si els serveis han decidit que de moment les agendes no s'obren al pacient, no hem de fer aquest automatisme. És a dir, l'únic que he fet és facilitar al pacient un tema de seguretat també, no? Això és la prescripció de la biblioteca, és el que ara donàvem, fins ara es donava amb un díptic, que estan tots a la biblioteca, doncs ara es pot prescriure en forma digital a través del meu clínic. Encara hi ha molts serveis que no ho tenen actiu i a poc a poc es té que fer aquest potenciar per prescriure tota aquesta informació de la biblioteca i que ho pugui fer qualsevol professional assistencial. Això és el portal professional. No sé si el coneixeu, fer servir més enllà de treball administratiu. En tot cas, hi ha un espai que abans estava en un altre lloc i una icona que indica si el pacient està registrat o no al meu clínic. Per tant, el metge, l'infermera, el personal assistencial l'ha usat. I a més, hem fet que això sigui el lloc des d'on es facin accions vinculades al meu clínic. Quines accions? Prescriure qüestionaris assistencials, indicar la informació a la infoteca i altres que anirem fent. Per exemple, indicar programes de formació i que després recupera el pacient a través del meu clínic. Hi ha algun cas, com és la indicació d'informació a la infoteca, que això també s'ha decidit que ho pugui fer el personal administratiu per delegació. Perquè d'alguna manera ja passa, no? És allò de... El company administratiu li entregarà un document, però això ho hem de fer real en el sistema. Llavors, aquesta acció també s'implementarà en els llocs de treball del personal administratiu perquè ho pugui fer. I és una mica d'això. I això són els qüestionaris, que és el mateix. Això seria la pantalla que veu el pacient en el meu clínic quan entra en la caixa de la biblioteca i de qüestionaris. Té un llistat
se li diu pues, si és nou, si el pot obrir, a part de les notificacions. Hi ha pues, aquestes opcions i això no ho perd. Ho té sempre aquí fins que el professional assistencial decideix que potser ja no cal. Vale? O en el cas dels qüestionaris, una vegada s'ha respost, doncs també desapareix d'aquí. Hi ha una data límit, hi ha una cadència. Bé, això sí, per una pinzellada molt ràpida, perquè com que entenc que la sessió també s'orienta a eines d'ajuda en l'assistència al pacient a nivell ambulatori, doncs em centraré una miqueta en això. El meu clínic és un element important, com he comentat, en els projectes de transformació digital. Els que tenim més avançats són aquests, per això surten a les caixes, perquè ja tenim algun exemple, no? A telehospitalització a domicili se'n va una miqueta al context ambulatori, però perquè ho conegueu, els pacients que estan hospitalitzats a domicili, que hi ha 72 o així, doncs ara mateix ja tenim 12 i creixem a 24, segurament hi ha 36, que hi ha una monitorització a través del meu clínic. Bastant complexa, eh? És a dir, diguem-ne que el pacient té 6 o 7 dispositius, tensiòmetre, termòmetre, complicat. S'envien dades, es recupera, hi ha formularis, hi ha el pla de cures, bé, és molt complexa, però és una mica pacient hospitalitzat. El que potser sembla més és diabetes. Diabetes és el projecte que segurament està marcant la línia de manera d'atendre el pacient de manera ambulatori de manera completament diferent. I ara, bueno, hem engegat 2 o 3 projectes que s'assemblen moltíssim. En aquest cas, és una veritable transformació. És canviar el paradigma de li faig 10 visites a l'any, tots els presencials, a li faig 2 per vídeo, una presencial, ens fem un control a través del meu clínic. Control, què vol dir? Que puc passar qüestionaris en què doncs, el pacient vagi responent una sèrie de preguntes. El pacient també podrà o pot indicar efectes adversos, és a dir, he tingut un problema i t'ho reporto. I darrere tens un equip assistencial que està adaptat a aquesta manera de funcionar. I de fet estem creant, ara ho veureu, estem creant pantalles diferents del portal professional que són molt transversals, no? Pantalles específiques per malaltia. Diguem-ne que el metge o la infermera estan acostumats a arribar a la consulta, té la seva agenda i què hi ha avui, no? I surt el llistat i li van entrant. Llavors, els que ho poden preparar, s'ho preparen el dia abans o uns minuts abans. I els que no, doncs aquí que tio, aquí te mato, no? Bé, doncs molts diuen no podem funcionar. Els de diabetes són els més avançats, però ja et dic, hem començat a treballar amb detecció mecànica, amb pacients de fibrosi pulmonar. Bueno, és una altra manera de pensar. Llavors, la seva eina principal, quina serà? Serà un llistat de pacients, classificats els pacients per característiques, amb una sèrie d'elements que fan que puguin veure si van bé o no van bé aquests pacients, que poden ser des de dades de paràmetres d'analítics, resultats de proves, quan ha tingut l'última visita, quan té la següent visita, dades que reporti algun dispositiu. I això permetrà que, independent de si la visita és d'aquí una setmana o d'aquí 2 mesos, generarà doncs, alerta sobre alguns pacients o classificarà de 2.000 pacients que tens en seguiment, potser 3 que t'has de mirar aquella setmana. És a dir, veieu, això sí que serà una revolució de seguiment ambulatori. Això és una realitat i es fa sense massa tecnologia. Es fa amb unes pantalles noves i no necessàriament hem de tenir 40.000 dispositius al domicili enviant dades de temperatura. De vegades no cal tot això. Si aquest el passem perquè és més el d'hospitalització a domicili, havíem de tenir més estadístiques de tot això. És a dir, el mòdul que abans us ensenyava la Marta i la Carme sobre el meu clínic, heu de pensar que cada vegada que fem un projecte d'aquests, tindrem un mòdul semblant, és a dir, que serà per dades. És molt important, hem monitoritzat el que fem i la usabilitat, perquè, clar, això depèn. Aquí. On li tens que donar push, on està l'èxit del projecte, no? Tens que millorar. Aquí, per exemple, no sé, hi ha dades d'alertes, de registres de temperatura, de freqüència respiratòria,
Bueno, de vegades ens arriben, no? Ens sentim a la tele projectes, no? Com molt espectaculars i no, això que els dies s'estan fent ja, no? Aquest és el de diabetes. No entro massa en detall, però realment planteja una transformació en el procés assistencial, no? I això, sobretot, qui ho impulsa no és el Jorge o la Marta o la Carme, o la... no, estem al suport d'aquí, de la Marga Jiménez, de cap de la Unitat de Diabetes, que té les idees claríssimes i que ha treballat i que treballem conjuntament amb ella per fer aquest desenvolupament, no? I la seva i el seu equip, evidentment. Ella, bueno, estructura aquest projecte en diferents línies, no només el que acabo de comentar, sinó que ha identificat els grups de pacients, que també sempre els tenen, no? Però aquí s'ha de baixar la realitat, no? Els ha identificat en el sistema, també planteja a fer servir la metodologia Aitchon, a la direcció de qualitat, per estandarditzar el procés assistencial i també ha comptat, evidentment, amb el grup d'experiència del pacient per fer aquest desenvolupament, no? Aquesta és la pantalla que comentava, la pantalla no del pacient, la pantalla que farà servir, que fa servir el procés assistencial. Això ja no és l'agenda del dia. Això és un llistat de pacients amb dades que recupera de SAP en una sèrie de paràmetres que han decidit que són importants per fer aquest seguiment i no són 40.000. Són aquells que li permet que hi hagi un indicador de que hi ha un mal seguiment d'aquest pacient per algun motiu. És a dir, segur que al final és, pues, això hauré de posar un altre pantallazo perquè es veu ple i es veu molt més visual, no? Es veu com aquests surten en verd, que estan ben seguits, un que té algun problema perquè ha reportat una alerta, pues, aquest tipus de, per exemple, aquí, hipoglicèmia en greu no atesa. Aquest tipus d'informació. Cada procés intensiu serà diferent, per tant, no podem estandarditzar, però sí que el concepte de llistat i elements d'ajuda i de segmentar pacients s'ha integrat. I això és el que veu el pacient. El pacient, quan entra en l'app i entra dins la caixa de diabetes, per exemple, entra en una altra pantalla. Però us heu d'imaginar 40.000 pantalles d'aquestes. Aquest és un pantallazo de diabetes, on podria comunicar un cas en base a una pregunta concreta, no? Per exemple, has tingut algun cas d'hipoglicèmia que ha requerit una altra persona els darrers 14 dies? Això està predefinit per la doctora Marga Jiménez. Però aquí podria haver aquesta pregunta o 40.000 preguntes. O fins i tot, en el cas d'hospitalització, si ni es veu més, se li indica una sèrie de tasques al pacient. Has de fer cada dia o cada allò, ara toca fer això. Llavors el pacient ho va fent, no? I també dades, per exemple, de en aquest cas tenen bombes d'insulina, doncs, de les dades que reporten. Això és, bueno, és el mateix, però en visualització. Això és telerrevisió cardíaca. Bueno, veieu, aquí és un altre tipus de pantalla. És a dir, aquí és important fer la videovisita grupal, perquè els vam fer un exercici en grup, i llavors sense haver d'entrar en la cita, sinó en la pròpia caixa de telerehabilitació cardíaca, doncs hi ha una sèrie de cites, de sessions de telerehabilitació i des d'aquí pots accedir directament. No només això, sinó que sí, també hi ha, bueno, hi ha uns, no, aquí hi ha uns qüestionaris, hi ha més coses en cada lloc d'aquest, vull dir, com veieu aquí no ens ho acabem. I aquest, per exemple, seria el següent, és el de farmàcia ambulatòria. Farmàcia ambulatòria ha definit tot un procés, diguem-ne que ha ordenat el procés de la farmàcia ambulatòria des del punt de vista de com es pot indicar, recollir el medicament, en funció si s'envia a casa, sí, i tot a través del meu clínic. Això s'està implementant, s'està acabant de fer, i llavors hi ha una sèrie de qüestionaris que explica, t'has posat la medicació, et falta la medicació, sí, no, i en funció d'això doncs pots contactar, et diu. És a dir, hi ha tot un món que serà realment un canvi molt important, no? Bueno, i les altres accions, com comentava la Marta, doncs és el tema aquest de... Sí, per acabar, no, una mica, jo crec que el que hem vist aquí és que el meu clínic va molt més enllà d'una plataforma on el pacient veu documents i les seves visites. Llavors, el que hem dit al principi, els grans prescriptors, els grans difusors del meu clínic són els personals del clínic.
Llavors, si volem anar cap a aquesta transformació digital, hem de, quan tenim una persona al tauler i que ens ve a dir, escolti, és que em falta el tiquet del plexus, vostè té el meu clínic, no? Intentar fer aquesta pedagogia, no? Perquè tothom entengui que és important, no? No només per veure la seva cita, sinó a mesura que anem progressant en diferents coses, bueno, anirem millorant aquest accés. I al final, jo crec que el boca a orella, no? Entre els professionals de dins i el company del costat, escolta, pregunta-li perquè és important per això. També dic que quan hi ha algun equip que està fent un projecte d'aquest tipus, no sé, ho hem fet amb l'Ingó, ho hem fet amb digestiu, truca a la retenció de la ciutadania perquè fem una campanya, no? Llavors treballem intensament sobre aquelles agendes des de l'àrea perquè no hi hagi cap pacient que per desconeixement o per el que sigui no tingui la possibilitat d'accedir a tots aquests dispositius. Després també és entre tots perquè hem de fer, no? Perquè nosaltres actuem els primers mesos, no? Després ja es té que haver la dinàmica de l'equip, no? Del servei que faci que això sigui possible. I això passa doncs, quan s'engega la campanya a enviar qüestionaris d'Aixom o quan s'engeguen campanyes de videolítiques grupals o quan s'engeguen campanyes d'enviar hipoteca, etcètera, no? Llavors, l'equip de la Carme Baños, no? Tot l'equip d'accessibilitat, bueno, fan una feina aquí de molt a cop de telèfon, comença el pacient, tocar-ho, explicar-li què és i moltes coses. I llavors, també el que fem és recuperar, no? Totes aquelles altes online, que el pacient no ha activat o el que sigui, també a l'equip, no? De la Carme Baños fa aquesta feina, no? De tant en tant recuperem totes aquelles persones que no li ha donat el botó de dir que sí i desplegar, no? I els truquem i els diem, escolti, vostè es va quedar mitges en tot el procés d'activació. Vol tornar-ho a provar, no? Llavors ajudem per telèfon, no? Però des dels taulers ens podeu també, i des de les consultes ens podeu ajudar molt, no? A fer aquesta prescripció. I jo que ets Joan Fernando, després hi ha un tema que és molt important, sempre diem, els pacients estem a la sala d'espera i contínuament d'esfaiar crin, bueno, doncs aquí no res, a través de l'aplicació del meu clínic, podem fer el seguiment del gestor de plexus. I se'n podran anar a fer un cafè. Igual amb això enganxes el pacient. Sí, sí. Jo diria que és l'equip de la Carme i de la Marta són bàsics en la gestió bàsics. Jo crec que ja no és tan per fomentar que la gent es vagi registrant. És a dir, això ja genera els projectes, tothom ha de participar en aquest procés. És a dir, són bàsics perquè hi ha incidències, hi ha situacions. És a dir, hi ha mil situacions ja, que no és un problema tècnic que no s'ha resolt, sinó, doncs, ho coneixeu, no? Una persona que és d'Andorra i no sé què, bueno, i aquestes situacions a vegades necessiten un equip de persones que ho gestionin i que ho solucionin, no? Perquè si en aquest equip haguessin és a dir, si sobre aquest equip requerís la responsabilitat de registrar 200.000 pacients, vull dir, no arribaríem. És a dir, això ha de ser una feina de tots, de tot el col·lectiu, de totes les persones de l'hospital, en què aprofitin qualsevol moment per anar incorporant a més pacients. I, evidentment, hi haurà pacients que no entraran en aquesta dinàmica. Per molt que hi hagi l'opció del delegat, no entraran. És a dir, i llavors, bueno, de vegades ho ha de ser maximalista, no? De vegades jo em trobo que volen ja un projecte i diuen, jo els explico 65.000 pacients i diuen, ja, però és que ja, però hi ha alguns que no tenen, no? Pues, fes una bona selecció dels pacients que sí que tenen, no? I potser hi haurà alguns que, ja, però què fem amb aquests, no? Doncs els hauràs de fer de manera tradicional, no passa res. No és l'alimentació amb això, no? No, clar. Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que ha estat una presentació interessant, el meu clínic que té molt de potencial i cada vegada en té més. Jo crec que la gràcia és que cada vegada es poden afegir més coses. Però també és veritat que el meu clínic és una aplicació i hi ha dues bandes, és un diàleg. Sí, se'n serveix als professionals, però ha de servir als pacients. Si els pacients no tenen una bona recepció del que estan fent al meu clínic no servirà. Si nosaltres estem molt interessats en recollir una enquesta i uns valors i enviem una enquesta de 215 preguntes, no tindrem cap informació perquè no, ningú respondrà. Si les característiques que nosaltres afegim al meu clínic no es perceben interessants des de la perspectiva del pacient, no les faran servir. Per tant,
no tindrem, no estarem usant tot el potencial, no? I llavors nosaltres des d'experiència pacient doncs també intentem promoure que els pacients estiguin inclosos en el desenvolupament d'aquestes capacitats, no? Com era el cas de diabetis, que ha explicat el Jorge, el cas d'endometriosi. En el projecte d'endometriosi fins i tot hem fet treballar les pacients perquè ens diguin quins indicadors són interessants per a ella. O sigui, ja preguntarem el que és interessant des de la perspectiva clínica, per suposat, però també quins indicadors són interessants per a elles. Aquí hi ha els indicadors clínics que es poden prioritzar d'aquesta manera, no? De quan hem de preguntar 10 coses, quines hem de preguntar a través del meu clic, i també hi ha els indicadors d'experiència de pacient, que també són importants i poden ajudar a regular. Dit això, el meu clínic ja està rodant i, per tant, ja podem saber, d'alguna manera, què en pensen els pacients, no? Nosaltres, amb atenció a la ciutadania, estem en un projecte de millora, evolució i millora contínua de les consultes externes. I en aquest projecte fem avaluació de l'experiència pacient i altres indicadors amb diverses metodologies. Crec que alguns de vosaltres ja heu participat i ho sabeu. Llavors, el que intentem fer és, doncs, a través de grups focals, observacions i enquestes, també intentar recollir diferents perspectives, aquestes percepcions que tenen. I una de les coses en les que intentem preguntar és sobre el meu client. A l'enquesta que fem anualment, de fet ja 2 anys, preguntem algunes coses sobre el meu client. No és una avaluació molt exhaustiva, però sí que ens dona una idea. També és veritat que és en el context de consultes externes, és a dir, no és aplicable a tots els contextos de l'hospital, però entenem que ens dona una idea de com s'està percebent i quina és la inèrcia que estem agafant amb el meu clínic. Llavors, això és un resum una mica de com hem fet l'enquesta aquest any, dels contactes que ens van facilitar des de Pensa Sostenir a consultes externes que havien donat permís per ser contactats per avaluar el servei que se li havia ofert. Vam seleccionar contactes visitats a un sol institut i a una sola seu. Per què? Perquè ens interessa saber si tenim el potencial per distingir si tenim experiències de pacients diferents a Villarroel que a maternitat. Després vam explorar pacients que haguessin rebut altres enquestes d'experiència de pacient. Per què? Per això, perquè vull dir, no sobrecarregar la gent, no? O sigui, hem enviat una enquesta d'experiència de pacient fa un mes, doncs ara no t'enviarem una enquesta d'experiència de pacient. I llavors, de tot això, ens van quedar 57.000 contactes repartits en les diferents seus. I aquest any vam decidir, bueno, volem moltes dades perquè la nostra intenció també és intentar validar aquesta eina. Per tant, estem generant moltes dades per veure fins a quin punt és sensible. No només que ens serveixi a nivell intern, sinó que també pugui servir doncs, a nivell extern, que tenim validesa externa amb aquestes eines d'experiència pacient. La participació varia segons la seu, però és molt constant. Això és un fet que és curiós, segurament és per a la demografia de cada seu. Està al voltant del 20%, però en realitat està això, entre un 10 i un 20. És una participació que si mirem el context, si mirem l'engagement dels pacients i ens comparem amb altres participacions que tenim en altres serveis, no és dolenta. Perquè al final un pacient que ve a consulta externa és un pacient que pot haver vingut un cop o dos a l'any i li estem demanant que en aquesta freda, li estem demanant un mail, sisplau, dediquem-nos 10 minutets a això. Llavors, una de cada 5 persones ens dediquem 10 minutets a respondre. Llavors, recollim, tot i que l'enquesta és anònima, recollim algunes demogràfiques. Això ho fem per saber quina població ens ha contestat l'enquesta i també per comparar-la amb la població real. Tenim dades de la població real que podem comparar amb els respondents de l'enquesta. Així veurem, sempre hi haurà un biaix quan fas una enquesta, però així veurem quin biaix hi ha o quant de biaix hi ha. Llavors, d'aquesta diapositiva, el que em sembla interessant és que la ràtio es manté. Per tant, això no està dintre la població, el gènere no ens està ben representat en aquesta enquesta. I la distribució de dades que responen a l'enquesta es manté. No és calcada, però es manté. I, clar, hem parlat, no? Hi ha pacients que no tenen accés al meu clínic o que no podran tenir accés o que no voldran tenir accés mai, tal? I això és veritat, però alerta, perquè o sigui, quan nosaltres enviem l'enquesta que l'enviem per correu, que ens cal, un 20% dels pacients que responen tenen més de 70 anys. Per tant, és cert que
quan, ara no la tinc aquí, però si agafem la gràfica de la gent a qui vam enviar l'enquesta, sí que és veritat que els pacients de més de 70 anys estan sobre el 25%, però perdem molts menys pacients del que ens pensàvem. Val? I en canvi, on perdem més pacients del que ens pensàvem, és de la franja d'aquí. Els pacients joves no se senten cridats a respondre a una enquesta, perquè ja no és el seu mètode de comunicació més habitual, potser, no ho sabem. És una cosa que hem d'esbrinar. Per tant, sí que és veritat que hi ha pacients que no fan servir el meu clínic i que tenen una barrera digital, que és evident, això ho sabem tots, però és important no fer suposicions en aquest aspecte i no deixar de promoure el meu clínic en una persona perquè creiem que no ho farà servir. Provem, no? Val, llavors, ara ja entrant directament a la valoració que es fa. El primer que preguntem és si ha fet servir el meu clínic al llarg de l'últim any. Vale? Això, recordeu que és una enquesta enviada a tots els pacients de consultes externes, independentment de servei, de sistema Villarroel, la plató, l'edat, el que sigui. I veiem que un 45% ens diu que sí, que ha fet servir el meu clínic. Vale? I llavors després els hi preguntem i com que li ha semblat, com valoraria la utilitat. Vale? De l'1 al 6, vostè ens diu si 1 és gens útil i 6 és molt útil. I veiem que un 80% llarg, un 85% ens ho valora amb un 5 o amb un 6. És a dir, la gent que fa servir el meu clínic el troba útil, val? O molt útil o bastant útil. Val? I només hi ha un petit grup, que és aquest 5% d'aquí, que no el troba útil. Bueno, està bé. Llavors, aquí veus la distribució en gràfica. Llavors fem la pregunta, no sé si és el Net Promoter Score, no sé si... i sou familiars, no? És un proxy de satisfacció. És a dir, que se li pregunta és quina probabilitat hi ha que recomani l'aplicació al meu clínic a un amic familiar, val? Llavors, aquest Net Promoter Score ve d'altres àmbits, de l'àmbit empresarial, i bàsicament és un indicador de satisfacció, com he dit, no? Llavors, el que fa és et categoritza. O sigui, tu fas aquí, en aquest cas, fes respondre del 0 al 10, val? I et categoritza. Aquells que han respost 9 o 10 són promotors del meu clínic. Es consideren promotors del meu clínic. Aquells que ens posen molt, molt bona nota són gent que realment ens creiem que quan tinguin una conversa del meu clínic recomanaran el meu clínic. 7 o 8 són neutres. Són gent que els ha agradat el meu clínic però probablement no et recomanen el meu clínic. No? I menys de 6 cap avall són detractors. Són gent que en una conversa pel meu clínic dirà no te'l descarreguis perquè no val la pena. Vale? Així, resumidament. Vale, llavors, aquest índex com es calcula? Agafes el percentatge de gent que és 9 i 10 i el rest és del percentatge que és menys de 6. És a dir, quin percentatge de gent són promotors del meu clínic, quin percentatge de gent són detractors del meu clínic i ho restes. Això va de 100, 100 seria tothom és promotor del meu clínic i ningú és detractor, i menys 100, tothom és detractor i ningú és promotor. I el meu clínic es col·loca 46,3, que és un NPS que és excel·lent. Val? En els paràmetres de NPS, això vol dir que tens, per exemple, si tens un percentatge molt alt de gent que respon 9 o 10 i un percentatge relativament baix que respon 7, 8 o menys de 6. Val? Per tant, aquest és un NPS que és molt bo. És a dir, això ens ve a dir que sí, realment, quan aconseguim que la gent faci el meu clínic, la gent no n'està satisfeta. No? La gent n'està satisfeta. Això és una enquesta anònima. I la gent no respon de molt manera doncs, sabent que és un anònim i que si ens ha de fotre un nombre el pot dir estar. Ah. Llavors, clar, aquesta enquesta és el segon any que la passem ja. Per tant, sabem com estem aquí, sabem com estem evolucionant en algun sentit, no? A més, hem de tenir en compte que, clar, 2023 té un baix bastant important al març de l'any passat, no? Llavors, clar, doncs, jo creiem que tenia molt d'interès, volíem saber com sortia. Això havia baixat, havia pujat, què ha passat? No? Llavors, si comparem una mica els resultats d'aquest any, que són aquests d'aquí, amb els de l'any passat, veiem que més gent fa servir el meu clínic, malgrat aquest baix. O sigui, estem augmentant els pacients, les campanyes que es fan d'atenció ja tenen un efecte, a poc s'està aconseguint que més gent faci servir el meu clínic i més gent està satisfeta amb el meu clínic. És a dir, totes aquestes funcions que estem afegint, que ens preguntàvem abans, si des de l'altra banda no es perceben bé, doncs no tenen unitat, doncs creen una bona valoració. Val? Per tant, és interessant una mica aquest joc, no? De també d'anar-nos comparant
i d'anar veient com valorar. Això també ens pot indicar, no? De dir, bueno, doncs aquestes features que estem afegint doncs han funcionat, no? Si tenen una acceptació. Vale, llavors, aquí una mica també preguntem per aquesta gent que ha fet servir el meu clínic, per què recorden ells haver-ho fet servir? Va, això és un pròxim, o sigui, no podem demostrar que realment la gent ho hagi fet servir per això. Però els preguntem, vostè ho ha fet servir per això? Vostè ha fet servir per això? Per saber quines funcionalitats són les que més fan servir, no? Llavors, veiem que la part que menys s'ha fet servir l'any 2022 era la part d'informes d'alta. No hi accedien. La consulta de resultat de proves analítiques, és a dir, que el fet això de la cita, de veure si tinc la cita, de demanar de canviar-les o d'accedir al sistema de demanar de canviar-les, era la part preferent pels pacients. I després també això, i les gestions relacionades amb la visita. Val? I veiem que totes les funcionalitats, quan passem a 2023, han augmentat. És a dir, la gent que està fent servir el meu clínic, cada vegada està fent servir més coses del meu clínic. Val? Per tant, aquest augment de satisfacció doncs, també es relaciona amb un augment d'ús. Com més l'utilitzen, més els agrada. Està bé. I llavors, l'última també, a nivell de prospectiu, doncs, vam preguntar sobre si hi hauria interès en rebre informació sobre la seva malaltia o tractament, pensant en aquestes capacitats d'enviar a través de la hipoteca. I la majoria diu que sí, que els pacients estarien interessats en tenir aquesta informació a través d'aquest repositori. I quan preguntem si vostè vol altres funcions, diuen que sí. És a dir, que no hi veuen un límit. No hi ha una saturació de dir que hi ha prou coses al meu clínic, ja no... Val? Llavors, una mica aquesta és la idea. També hi ha una part qualitativa. O sigui, al final de tot això, vostè vol deixar algun comentari sobre el meu clínic, però, clar, hem generat un volum de respostes molt alt i estem analitzant una mica. Creiem que aquesta part qualitativa ens ajudarà a posar perquès a la gent que potser no és detractora, doncs perquè, o la gent que no li funciona, doncs perquè, o la gent que està o que li funciona, doncs perquè, o fins i tot la gent que li funciona, què li falta, no? I acabar de complementar aquesta avaluació des de perspectiva de la gent. Repeteixo, és un text que és el de consultes externes, per tant, segurament no és aplicable a tot l'hospital i bàsicament, bueno, són indicadors, tampoc ens ho podem prendre molt al peu de la lletra perquè s'ha de complementar d'altres maneres. Però, bueno, jo crec que valia la pena presentar-ho per tenir una idea de, almenys, què sabem que ens diuen els pacients. Pues el que ens diuen els pacients està bastant bé. Està bastant bé a nivell de que, bueno, quan tenen els pacients l'oportunitat d'avaluar o parlar del meu clínic, en parlen bastant bé. Per tant, també és aquesta idea d'intentar promoure el seu ús, no? Que cada vegada podem fer més coses a través d'aquest canal perquè els pacients ho valoren positivament. I ja està. Ara crec que el Jorge pot fer una demo. Sí, sí, sí. Sí. Et farà una demo per veure o sigui, en funcionament com va i ja està.